Benvinguts i benvingudes una setmana més a Farmacèutics TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, en el que avui volem parlar sobre la formació i sobre els diversos grups de treball en què estan organitzats. La formació, l'organització de grups de treball, doncs és una tasca i una gestió clau en el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, de la que avui en volem parlar amb les nostres convidades, a les que saludem i donem benvinguda, d'una banda, a Dolors Andreu, la vocal de docència. Benvinguda. Hola, molt bon dia. I d'altra banda ens acompanya també Rocío Mesa, que és responsable de formació del COF. Molt bones. Bon dia. Senyora Andreu, com dèiem, doncs la formació i l'aprenentatge continuat doncs per als farmacèutics és molt important per anar-se renovant en coneixement i en novetats en el món en què s'ocupen. Exacte. No? Des del col·legi sempre hem entès que la formació és un dels pilars més importants que tenim, que és un servei que tenim que donar a tots els farmacèutics. No? El col·legi dona tot el servei i el suport necessari perquè els farmacèutics puguem desenvolupar bé la nostra professió. És necessari que tinguem una societat que estigui ben, amb una salut ben forta, i llavors per això necessitem que els farmacèutics siguem capaços de donar uns bons consells i una informació fidel i autèntica del que estem oferint tant a les nostres farmàcies com a tots els àmbits de la professió farmacèutica. No? Per això és molt necessari que els farmacèutics estiguin formant-se contínuament i se reciclem. La formació que rebem durant la facultat no és que vagi caducant, sinó que es va renovant, no? La ciència és és viva i llavors contínuament es tenim que anar renovant. Des del col·legi oferim tant formació als professionals farmacèutics com també intentem oferir que aquests farmacèutics ofereixin formació a la població, que siguin com uns agents de salut pública, no? I aquí s'organitzem fent formació tant als col·legiats com creant grups de treball perquè els farmacèutics que tinguin alguna inquietud amb algun tema determinat se puguin especialitzar en un tema. I encara també formem els farmacèutics perquè puguin formar a la població en general. I aquesta formació s'organitza doncs, amb aquests grups de treball, oi? Exacte, els grups de treball venen a ser normalment es creen per la inquietud d'algun farmacèutic o algun grup de farmacèutics que tenen una inquietud sobre un tema en concret, no? Llavors, aquests farmacèutics de forma altruista completament, o sigui, és un tema voluntari, investiguen, solen fer també molts materials de cara a ajudar el propi company, no? El propi col·lega farmacèutic perquè tinguin aquelles eines per poder donar consell sobre el tema que s'està treballant, es dona formació també, fan xerrades al col·legi amb aquesta feina que han fet, no? A veure quines conclusions han tret i tal. I la veritat és que és un tema molt enriquidor. Jo, com a farmacèutica, tot i que ara estigui al col·legi, abans ja estava a l'oficina de farmàcia, he format part de diversos grups de treball i sempre ho recomano molt a tots els farmacèutics que em pregunten, perquè crec que és un tema molt enriquidor a nivell personal també, no? L'experiència amb altres companys, aquella forma, no? Aquella investigació ja no és només el treball de carrer que fas al dia a dia, sinó aquell tema d'investigar. A més, els grups de treball tenen una cosa molt important, que és que està format per farmacèutics de tots els àmbits de la feina, no? O sigui, tenim farmacèutics hospitalaris, tenim farmacèutics d'oficina de farmàcia, tenim farmacèutics analistes, farmacèutics de la indústria, i després diversos grups d'aquests són multidisciplinars, no? I tenim altres tipus de professional, sanitaris o no, eh? Tenim sanitaris, tenim per exemple metges, infermeres, psicòlegs, i després també tenim gent especialista en l'esport. O sigui, són grups multidisciplinars que ens enriqueixen molt a tots els que formem part, i després a la resta, no? Fem que aquesta feina que es fa enriqueixi també a la resta de companys amb la feina que fem o les formacions que es fan estretes d'aquests grups de treball. Uh-huh. Entenc que són formacions i grups de treball opcionals que es poden apuntar en els que més els interessa o com s'organitza? Sí, exacte. No? Nosaltres actualment tenim 8 grups de treball actius. En tenim molts que ja els han tancat perquè ja han assolit el seu objectiu, i ara en tenim 2 oberts que tractem des de la lactància materna fins a les relacions que podem tenir des de la farmàcia comunitària amb la farmàcia primària i els estaments de l'ICS. Acabat en tenim, ara estem intentant formar un que de veterinària. També en tenim de consejos de dermocosmètica, no? Que tractem fent protocols d'actuació amb diversos temes punteros de la dermofarmàcia, i fent protocols, aquests protocols els investiguem
creiem, els desenvolupem i els presentem, i els presentem als nostres companys, i estar, també es fem pòsters per presentar a jornades científiques del món de la farmàcia o congressos de farmàcia, no? Tenim altres com són la cessació tabàquica, que també va molt bé per ajudar els companys a entendre com va canviant la manera de deixar de fumar i com podem aconsellar a la societat per deixar de fumar i la importància que té deixar de fumar, deixar el tabac. Encara també tenim prevenció de drogues, que es fan protocols, i aquest és el més multidisciplinar que tenim psicòlegs, i anem per les escoles a explicar als nens com no es té que caure amb l'ús de les drogues i que es donin compte, pues, tant de l'ús de que és l'ús de les drogues i també l'abús de l'alcohol, no? Això també ha anat per els col·legis explicant i donant, pues, consells a nens, no? I ara, pues, estem, ja et dic, intentant, estem començant un grup de fitoteràpia, intentem també fer un de fitoteràpia i sobretot el de veterinària, no? Que la veterinària també últimament s'ha canviat molt la casuística del món de la veterinària, ha canviat una mica la llei, i ara intentem que els farmacèutics d'oficina de farmàcia sàpiguen una miqueta més de veterinària. Quin balanç feu, doncs, d'aquests grups de treball? No sé si hi ha un nombre d'inscrits màxim en els que podeu encabir, i quin seria potser el que té més èxit? Home, els grups de treball sempre són, no, el president del col·legi, el Toni, sempre diu que és un dels cavalls guanyadors del col·legi, no? Perquè al final no deixa de ser una feina altruista que fas, i ens enorgullim de que pràcticament el 10% dels nostres col·legiats formen part d'un grup de treball. Llavors, que ser una cosa que és completament altruista, completament voluntària, és difícil, no?, que tu gastis hores de la teva pròpia vida, no?, per fer una feina que ningú t'està demanant i que no tindràs un rendiment econòmic. Ara ja sí que us dic que el tema del rendiment no, a nivell personal és molt enriquidor a aquesta feina. Per això també encoratgem els farmacèutics que ens esteu escoltant, sisplau, aprofiteu, si teniu nous temes que us interessin, a part dels que estan actius, estem oberts a totes les propostes que tingueu a nivell de tots els temes que us interessen, o temes que ja s'han tractat i voleu, potser hi ha una renovació i voleu fer, no, que es torni a treballar o donar una nova perspectiva, no, amb el tema de l'alimentació, per exemple. També volem obrir una mica tot el tema dels nous paradigmes de l'alimentació, i ens agradaria treballar en grups de treball i veure com des de la farmàcia podem donar aquell consell, no, de les noves, no sé, dietes vegetarianes, dietes paleo, i bueno, investigar una mica més i no quedar-nos amb el que havíem fet fins ara amb el tema de l'alimentació, i donar-li una volta a aquell mateix grup que ja havia funcionat, doncs donar-li una volta i enriquir d'una manera. O sigui, que us encoratjo a tots a formar part dels grups de treball, això sí, perquè és molt, molt, molt enriquidor. I amb tot plegat hi ha tres grans objectius, no, en aquesta formació, en aquests grups de treball. Sí, la formació, amb el departament de formació, no, del que jo soc responsable i de que la Dolo és la vocal, té tres objectius, que una seria formar el col·lectiu farmacèutic, no, els nostres companys, el acompanyar a tots aquests grups de treball, donar-li suport i donar-li totes les estructures que siguin necessàries per poder formar aquest grup de treball i treballar. I el tercer és el que parlava molt bé la Dolo, que és el tema de la promoció de la salut i l'autocuidat al nostre territori. Dèiem que més enllà de la formació, no, als propis professionals, també hi ha una branca dirigida a la ciutadania, no? Amb quin objectiu en aquest cas, i quins temes són els que es dirigeixen més a la gent? Bueno, aquí nosaltres el que procurem és que la societat vegi el farmacèutic com realment com un agent de salut, no, i com un promotor de la salut. Llavors, tenim diverses maneres d'arribar a la població en general. Sempre arribem a través de la nostra professió directa, que és a través de la farmàcia hospitalària o atenció primària, que també tenim companys que estan en atenció primària, i a través de la farmàcia comunitària, entre altres àmbits, no? Però intentem arribar a través de fer formació directament a la ciutadania, a través del hogar del jubilado, arribant als instituts, arribant a les escoles de primària, arribant a fer-los formació ja directa, no? El Departament de Salut d'aquí de la Generalitat de Catalunya té un programa que es diu PESBOOM, que és un programa del bon ús del medicament, no? Aquest programa té unes formacions ja preparades que les podem oferir tots els farmacèutics que vulguem. Llavors, oferim tant el bon ús del medicament com ho podem fer explicar, pues, què tenim que saber de l'insomni o de la hipertensió, temes que són punteros i que a vegades la població no acaba d'entendre
tot bé, no? Llavors, el farmacèutic se dirigeix... Ho podem fer de diverses maneres, això, no? Nosaltres tenim publicitat a la nostra web, totes aquestes formacions, i llavors pot ser que vingui una associació, us demani de fer la formació. Altres vegades és el propi farmacèutic que coneix una llar de jubilat, o bé perquè la té a prop de la farmàcia, perquè té coneixement, o perquè la llar de jubilat moltes vegades fan aquestes setmanes culturals. Llavors, dintre de la setmana cultural de l'hogar del jubilado, pues, llavors es criden i nosaltres fem, anem a fer una formació de... Pues de, ja et dic, del bonus del medicament o de hipertensió, del tema que es demani, no? Que hi ha pues, 10 o 12 temes que es poden oferir. Acabat per una altra part, també arribem als instituts, també fent un programa del bonus del medicament. Això és un tema molt recent que es va començar l'any passat. Llavors, aquí sí que ve directament a l'institut i té un acord amb el departament i van a buscar realment la farmàcia que té més propera perquè ofereixi formació als nens de 12 i 13 anys. Per una altra part, tenim tallers de nutrició que podem oferir a tots els col·legis, fer formació en nutrició tant des de l'esmorzar com a acabat, com tenen que seguir una piràmide nutricional perquè sàpiguen menjar bé i que no caiguin només en menjar processat i sàpiguen el que realment s'ha de menjar, no? Això també ho podem oferir a partir dels 12-13 anys. Per una altra part, també tenim formació que oferim als nens de les escoles primàries que fem en temes de salut de dermofarmàcia. Les ensenyem, les expliquem el que és la fotoprotecció solar, no? Es explica abans de que a la classe de 5è de primària oferim a través de l'Ajuntament de Tarragona, en aquest cas, pues, li oferim i que arribem a quasi tots els col·legis de Tarragona, oferim que el seu farmacèutic de barri vagi un dia allí, sobretot a la primavera, més o menys, i les ensenya com s'ha de ser, com s'han de protegir del sol, la necessitat que tenen de protegir-se del sol, no? I això és més o menys el que fem, si no me'n deixo alguna. No, no, i el de protecció, bueno, dir això, que ho fes un conveni amb l'Ajuntament de Tarragona, no? I que, bueno, ara l'any passat, per exemple, eren 40 i pico tallers que vam fer i vam arribar a 1.200 nens. O sigui, que realment el tema de la... No, fer hincapié una mica amb la salut pública, promocionar aquesta forma, no?, de cuidar-se la pell des de més petits i tal, creiem que és una feina bastant interessant. També un altre cop dic que és el completament altruista, que el fan els farmacèutics completament gratuït, i, bueno, però que és una feina que també és part del nostre objectiu professional, no? El tema de promocionar la salut, ja sigui a l'oficina de farmàcia o en altres àmbits, com podria ser un àmbit escolar o un àmbit social, com són les entitats, doncs ja siguin jubilats, diables, jo que sé, el que sigui, entitats, sí, que us agradi el tema de la formació a nivell de... amb un llenguatge planer, no? Tot el que són ús del medicament, qualsevol tipus de malalties, les vacunes, també tenim xerrades de les vacunes. Demaneu al col·legi el programa PESBOOM i un farmacèutic, normalment el més proper, intentem que sigui sempre molt de territori, molt local, us anirà a fer una xerrada sobre el tema que us interessi de salut i sense cap problema. I a través de la ràdio, amb aquest... Ah, i tant! Sí, sí, també a través de xarxa social intentem fer difusió, de vegades, de Consell de Salut en moments puntuals de que hi ha, doncs, ara que s'apropa l'hivern, sobre la recomanació de que tothom s'ha d'anar a vacunar de la Covid i de la grip, que ara comença la temporada, no? Pues intentem, pues, que realment arribar a la ciutadania, no? Actuar com a agents de salut. Al final sempre comentem i destaquem, no?, que els professionals de farmàcia són els professionals de proximitat i de confiança, perquè són els que tenen, doncs, la ciutadania més a la base en les oficines de farmàcia de cadascun dels barris. Doncs Dolors Andreu, vocal de docència, i Rocío Mesa, la responsable de la formació del COF, moltes gràcies per haver-nos acompanyat, haver-nos donat més detalls d'aquestes, doncs, formacions i d'aquests grups de treball. Moltes gràcies. I a vosaltres, els de casa, també gràcies per la vostra atenció una vegada més aquí a Farmacèutics TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Fins la propera.